per decidir el futur de Catalunya. El dia 27 de setembre hi hem de ser tots junts. Tots i totes. Per això, si aquest dia no has de ser a la teva població de residència, pots votar per correu. T'expliquem com fer-ho. Fins al 17 de setembre, vés a una oficina de correus amb el carnet d'identitat i fes la sol·licitud del certificat d'inscripció en el cens electoral. L'oficina del cens electoral t'enviarà mitjançant correu certificat la documentació per poder votar. Introdueix la papereta dins el sobre de votació i tanca'l. Aquest sobre, el certificat d'inscripció en el cens i una fotocòpia del document d'identitat, posa'ls dins el sobre que porta l'adreça de la mesa electoral. Envia aquest sobre mitjançant correu certificat abans del 23 de setembre. Mobilitza't pel sí!